Hi ha coses que no poden canviar d'un dia per l'altre, però en el dia a dia n'hi ha moltes que sí que poden fer un entorn més accessible. No calen fórmules màgiques ni grans gestos. Sovint és més senzill del que sembla. Anticipar, explicar, flexibilitzar, reduir barreres i oferir alternatives. Són accions que marquen una gran diferència i quan tenim en compte el col·lectiu autista i fem l'entorn més accessible, el fem millor per tothom. Perquè el que fa la diferència no és màgia. Són suports. Un espai nou, sons inesperats o estris desconeguts poden generar molta tensió. Juntament amb no saber què passarà, provoca molt estrès. Abans de dur a terme una acció, explica-m'ho. Per exemple, mostra'm una seqüència d'imatges del que passarà. Entendre pas a pas què em faran i quins són els elements que em trobaré ajuda a tranquil·litzar-me. I t'estires? Y poso las manos a la panxa y abro la boca. Quan coneixem el procés, desapareixen moltes pors. Saber què vindrà després ajuda el cos a relaxar-se. I una situació molt complicada pot convertir-se simplement en una experiència més. Seguint la seqüència visual, entenc què he de fer i m'assec a la butaca de la dentista amb tranquil·litat. No es malla, son suports. Dirigir-te a un lloc, buscar l'adreça, sortir de casa i desplaçar-t'hi pot semblar una cosa senzilla, però quan tot és desconegut, els carrers, els sorolls, la gent que passa... Per a moltes persones autistes, la incertesa no és només un inconvenient, sinó que pot convertir un trajecte quotidià en un autèntic malson. Per això és important oferir estratègies d'anticipació. Quan anem a un lloc nou, saber abans com trobar-lo i com serà ajuda molt. Pots consultar les guies al mòbil o portar-les impreses. Anticipar com serà l'espai on vaig dona seguretat. Quan anar a un lloc nou deixa de ser una sorpresa darrere l'altra, arriba la calma. I allò que semblava difícil es converteix en una cosa molt més assequible. Seguint la guia, reconeixes el portal i entres tranquil·la. Saps a on vas. No és massa, són suports. A vegades no és la feina el que costa, sinó el soroll constant, la llum massa intensa o tot el conjunt d'estímuls impactant alhora. Allò que per alguns passa desapercebut, per altres pot ser esgotador, insuportable i dolorós. El soroll o la llum poden desgastar molt i petits suports fan una gran diferència. Adaptar l'entorn no és un privilegi, és facilitar que tothom pugui donar el millor de si mateix. Quan l'espai acompanya, la tranquil·litat i la concentració tornen. Per exemple, amb uns auriculars i la llum adequada es pot treballar i estar amb calma. No es magia, son apoyos. En un lloc nou, participar pot ser complicat. Estímuls constants i moltes petites decisions que s'han de prendre ràpid. Acompanyar també vol dir aportar eines perquè tothom entengui què està passant i prendre'n part. Amb suport podem participar i entendre millor les normes, el que hem de fer i el que s'espera de nosaltres. Quan el suport està present en les situacions del dia a dia, disminueix l'estrès i l'aïllament. Comptar amb un suport personal sovint transmet seguretat i facilita la interacció per a participar i gaudir temps de qualitat junts. Molt bé! No és màgia, són suports. Els suports formen part de la vida. Són el que sovint ens permet conviure, participar, formar part de la societat. No parlem de màgia, parlem d'equitat, de condicions i oportunitats. Tu pots marcar la diferència, trencant les barreres i sent el suport que obre portes. Tu pots marcar la diferència, trencant encara més barreres i sent el facilitador que promou el canvi. Sigues suport, sigues accessible.